La jornada acadèmica de Sagrada Escriptura d'enguany s'ha dedicat a la història dels orígens. Concretament, s'ha titulat Gènesi 1, 11, 26, Història dels orígens. Aquesta jornada ha comptat amb la presència del professor Andreu Henan, professor emèrit de la Universitat Catòlica de Lovaina, que, per una banda, ha endinsat l'auditori en la manera com la Bíblia ha construït una teologia de la creació de manera narrativa i, per l'altra, ha mostrat com l'interès creient del poble d'Israel ha fet servir estratègies narratives per comunicar les veritats més profundes de la vida. El doctor Henan explica per què aquestes reflexions són tan actuals. La narració bíblica sobre les origines est un texte qui fait partie du trésor spirituel de l'humanité, plus que simplement du judaïsme ou du christianisme. Et il met en évidence quelque chose de fondamental, à savoir la présence de Dieu au cœur de l'humanité. Non pas au cœur d'Israël ou au cœur de l'Église catholique, mais au cœur de l'humanité. La Jornada Acadèmica de Sagrada Escriptura és un projecte anual que ofereix el departament del mateix nom de la Facultat de Teologia per tal de presentar amb rigor la importància de la Sagrada Escriptura des d'una òptica acadèmica i hermenèutica. Enguany, clou un cicle biennal centrat en l'Antic Testament. L'assistència a la jornada ha agrupat un centenar de persones, però si no hi heu pogut assistir, podeu recuperar les conferències i el debat al web de la Facultat de Teologia.